Pues ens anem ara a un reportatge del GMSI, que perquè des de l'àrea, tinc així el d'això, des de l'àrea de l'energia del Consorci de la Ribera, han fet una investigació on han participat 15 col·legis en els que, de la Ribera, val? En els que han volgut saber quina és l'energia sostenible, el nivell de l'energia sostenible que ells tenen o no tenen. Nosaltres anem a intentar descobrir un poc quin és aquest nivell i en què consisteix tot això. El Consorci de la Ribera des de l'àrea d'energia s'ha plantejat fomentar la renovació energètica en centres educatius. És per això que s'han realitzat 15 autories en diverses escoles de la Ribera. El projecte anomenat Schools és el que ha dut a terme aquestes autories i és finançat per la Unió Europea. A partir del resultat d'aquestes s'han realitzat propostes de millora en tots els aspectes relacionats amb la gestió energètica de les escoles. És el projecte This School, que és un projecte també del programa Interreg-MED, i que el que pretenem en ell és aconseguir, diguem, o facilitar la renovació energètica de les escoles, en el nostre cas de primària. Altres països han centrat en altre tipus d'edificis, però nosaltres ens hem centrat en centres educatius d'educació primària. Val? I com a comentar, el que pretenem és, diguem, a través d'unes eines que s'han dissenyat, veure quines accions n'hi hauria que ficar a implementar en aquests edificis públics, en concret, les escoles, per aconseguir que foren edificis també de consum d'energia quasi nul. Val? En aquesta línia, els resultats que tenim fins al moment ha sigut que han fet unes auditories energètiques d'aquests edificis, veient pues, quin perfil de consum tenien, quins eren els tipus de combustibles que utilitzaven, si electricitat, si gasoil, si gas natural. Vull dir, de fer un diagnòstic o el perfil energètic de cada escola, i a partir d'aquest perfil energètic el que han fet ha sigut dissenyar aquest pla d'acció que ens portaria a uns edificis que gairebé no consumirien energia, val? L'estudi s'ha realitzat durant el curs 2017-2018. A la investigació s'ha tingut en compte edificacions com els aularis, els menjadors, el gimnàs o els sistemes de calefacció, entre altres. Sobretot el que pretenem així és això, els edificis, realment entre els edificis dels ajuntaments, quan els analitzem, les escoles són dels edificis que més energia consumeixen. Normalment estan l'edifici de l'ajuntament, els poliesportius, normalment per a un municipi tipus de la Ribera, i després els centres educatius. Per tant, és un diguem, un objectiu clar dins de la política, diguem, de reducció d'emissions, reducció del consum d'energia, promoció de les renovables. Els edificis d'educació primària és un objectiu clar. Per això ens hem centrat ahí. Doncs, claro, una vegada el tenim identificat quines són la problemàtica que té aquest edifici, el que pretenem és ficar-li solució, i aquestes solucions a través d'inversions en sistemes d'il·luminació, inversions en energies renovables, inversions en aïllaments, etc. Llavors, ara ja tenim, diguem, fet el diagnòstic, diguem, preparada la medicina, i el que ens fa falta ara és donar la medicina al pacient, que són els edificis estos. Un projecte que pretén fomentar la millora de l'eficiència energètica dels edificis i instal·lacions públiques. Projecte de T-Schools, que fan auditories energètiques en 15 centres escolars. Ja heu escoltat el que ha dit. Nosaltres ens anem ara a publicitat i continuem en el programa. Però de tu encetem la recta final i llegirem també aquests comentaris que heu deixat en Facebook per al concurs d'aquest sopar, pues, per a veure si aconseguiu aquest sopar en Halloween, acompanyats de qui vulgueu. Tu, que estàs ahí, pots participar. Fins ara!